Hem parlat amb l'UPC, és la possibilitat de connectar tot allò que ofereix la universitat a les empreses de Viladecans. I si juntem això, podem trobar moltes possibilitats noves d'innovació a Viladecans, de guanyar entre tots i de coneixement entre tant la universitat com les empreses. És una relació, primer de tot, és natural, o sigui, s'han de relacionar. Nosaltres tenim el coneixement, ells tenen les ganes, el negoci, el món real, aleshores hem d'estar connectats i aquesta reunió precisament el que fa és intentar connectar el coneixement amb el món real i el negoci, que és l'empresa.